Bé, jo voldré parlar i fer lectura d'un parell de poemes. Primer, parlaré del poeta, un home que era un poeta, un escriptor, un cineasta, un homosexual, en definitiva, una gran persona. Es deia Pier Paolo Pasolini. Va néixer l'any 1922 i va ser assassinat a Òstia el 1975 per les forces ocultes de l'estat italià. Era una mica, com parlava abans el company, sobre el tema de l'anarquisme, també era un home bastant anàrquic. Un director de cinema que és pel que més se'l coneix, que va fer pel·lícules com l'Evangelio según San Mateo, Las mil y una noche, va fer moltíssimes pel·lícules, Mamma Roma, etc. Però també tenia una vessant de poeta. Bé, jo m'agradaria llegir el poema primer, si m'ho permeteu, tal com el va escriure en italià. Després vindrà la traducció al català, que d'una manera o una altra he fet jo. El poema es diu El Príncipe i deia: se torna il sole, se descende la sera, se la notte ha un sapore di notte future, se un pomeriggio di pioggia sembra tornare, da tempo troppo amati e mai avuti dal tutto. Io non sono più felice, ni di goderme, né di soffrirne. Non sento più davanti a me tutta la vita. Per essere poeta bisogna avere molto tempo. Ore e ore di solitudine sono il solo modo. Perché si formi qualcosa che è forza, abbandono, vizio, libertà, per dare stile al caos. Il tempo ormai ne ho poco, per colpa della morte che viene avanti, al tramonto della gioventù, ma per colpa anche di questo nostro mondo umano, che ai poveri toglie il pane, ai poeti la pace. Ara el recitaré en català. Si torna el sol, es pon al vespre. Si la nit sap de nits futures, si sembla que torna una tarda plujosa, per moments massa estimats, i que mai no hem tingut del tot, jo no sóc feliç, ni per gaudir-ne ni per patir-ho. Jo no sento tota la meva vida al davant meu. Per ser poeta necessites molt de temps, hores i hores de solitud. Són l'únic camí perquè es formi alguna cosa, que és força, abandonament, vici, llibertat, per donar estil al caos. Ara tinc poc de temps per culpa de la mort, que es presenta al capvespre de la joventut, però també per aquest món humà nostre, que en treuen el pa als pobres i la pau als poetes. Aquest era Pier Paolo Pasolini. Ara llegiré un poema d'un personatge que potser ja no és tan conegut, però que és un cantautor italià genovès de la Ligúria, que es deia Fabrizio De André. Aquest bàsicament només es dedicava a la cançó, però té lletres fantàstiques. Va néixer el 1940, va morir el 1999 amb 59 anys. Aquest no va ser assassinat. Però era un poeta que es titula, era una cançó que havia fet que es titula La balada de l'héroe, que vol dir La balada de l'héroe. I deia així, també la llegiré en italià i després en català. Era partito per fare la guerra. No, era partito per fare la guerra. Per dare il suo aiuto alla sua terra. Gli avevano dato le mostrine e le stelle e il consiglio di vender cara la pelle. E quando gli dissero di andare avanti, troppo lontano si spinsero a cercare la verità. Ora che è morto, la patria si gloria d'un altro eroe alla memoria. Ma lei, lei è ella, ma lei che lo amava aspettava il ritorno d'un soldato vivo. D'un eroe morto che ne farà, si accanto nel letto le è rimasta la gloria d'una medaglia alla memoria. La traducció és aquesta.
havia marxat a la guerra per ajudar la seva terra. Li havien donat insígnies i estrelles i el consell per vendre cara a la seva pell. I quan li van dir que seguís endavant, massa lluny, es va empènyer a buscar la veritat. Ara que és mort, la pàtria s'enorgulleix d'un altre heroi per a la memòria. Però ella, que l'estimava, esperava el retorn d'un soldat viu. D'un heroi mort, què en farà? Si la glòria roman al seu costat al llit d'una medalla a la memòria. Fabrizio De André.